El Mercat de la Llibertat celebra 125 anys i ho fa en plena forma. Així ho demostra el premi que ha rebut de la Unió Mundial de Mercats Majoristes en reconeixement a la seva remodelació o l'increment del número d'usuaris que ha experimentat en els últims anys. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha participat en l'acte de celebració d'aquesta efemèride i ha destacat la importància del comerç de proximitat a la nostra ciutat. Els mercats sempre han sigut una peça clau de construcció de ciutat, de crear convivència, de crear cohesió social. Nosaltres, la ciutat de Barcelona, té la sort d'haver fet una aposta importantíssima pels mercats, la continuarem fent. Crec que és un eix claríssim d'incentivació del comerç dintre la ciutat. Trias ha visitat els paradistes i ha descobert dues plaques commemoratives situades a l'entrada del mercat. L'una que recorda l'aniversari d'aquest equipament centenari i l'altra amb motiu del guardó rebut per la seva transformació. El Mercat de la Llibertat celebrarà aquest aniversari durant tot l'any amb un programa d'activitats que inclou concerts, concursos, sortejos i festes infantils.